Hola, Susana, bona tarda, em sents? Hola a tots. Com esteu? Escolta'm, Susana, moltes gràcies per venir. Si no recordo malament, aquesta és la primera entrevista que jo vaig voler fer a Twitch, va ser amb tu, que salió mal. Sí, No... pues sí. Sí. Ho expliquem o no ho expliquem? Ho expliquem. Aquí s'explica tot. O sigui, jo vaig intentar, molts se'n recordareu que vaig voler, ho vaig anunciar i tot, i just 5 minuts abans de començar el directe no vaig poder, pobra Susana, no? Devies estar a punt ja amb tot el fullon, no? Sí. Bueno, no, la veritat és que quan em vas proposar em va semblar una idea, fresca, una altra manera de passar els dissabtes a la tarda. I recordo que, aquí a Llorenç, quan estàvem confinats, vam fer com un símil d'una emissora de ràdio i em va recordar una mica en allò, no? En aquella mica de coneixença així propera de la gent i tal, i de passar una estona agradable cadascú des de casa seva i compartint coses, no? Curioses i més no. I quan m'ho vas proposar vaig pensar, mira, no sé, a veure què tal sortirà, no? I al final no va poder ser en una primera ocasió i a veure avui què tal. Sí, hem tingut problemilles amb el teu ordinador, no sé què. Al final, hi ha hagut l'opció de dir, Susana, si va malament, vens a seure aquí i ho fem en viu, perquè la Susana i jo som veïns, o sigui que ho haguéssim fet tal. Susana, jo sempre començo els directes igual, explicant que aquí som 3 persones. Tu, jo i el xat. És molt important per mi llegir les preguntes al xat, per mi, que tingui el protagonisme al xat en fer-te preguntes, i tu tens la llibertat de respondre el que et vingui de gust, el que et doni la gana. O sigui, gent, feu preguntes a la Susana, que ara començarem amb la teca. Vaig llegint què dieu per aquí. Hola, Susana, et saluden. La Sandifer, molt bones. Hola, Susana, et van saludant. La Rita. Hola, Miquel Setam. Hòstia, Miquel, bones, tio, què tal? Hòstia, em fa gràcia que estiguis per aquí. Família Caricú diu, normalment no ho explica tot en Rizzo Maloni. No tot, algunes coses sí, algunes coses no. La Magnina riu. Escolta'm, Susana, és el primer cop que estàs a Twitch? I tant, sí. Sí, jo per mi tot això és molt innovador, no acostumo a navegar massa ni per les xarxes ni res, però la veritat és que gràcies a tu, a anar publicitant coses i això, me'n vaig assabentar que fes coses d'aquestes i que era possible fer com a programes o entrevistes o entreteniments d'aquesta manera i bé. Jo encara no sé com dir-li, si xerrades, entrevistes... Entrevistes no, perquè no sóc periodista, és com si estiguéssim fent un cafè, Susana, o sigui que tampoc... Sí, informal, però mola. Però avui tinc la sensació que hi haurà molta gent que no ha vist mai Twitch i que t'està veient, perquè avui m'han enviat whatsapps de dir, escolta'm, com puc fer per veure la Susana? M'he de fer... En sèrio? T'ho juro, ja et diré els noms després, però... Hi ha gent del nostre entorn que m'ha dit, vull veure la Susana, com ho faig? Perquè deu ser pel morbo d'urgències, no per mi, segurament. Ai, és que em desperta, em desperta. Escolta'm, Susana, 27 anys a urgències. I abans... 27. Abans, amb una ambulància, potser? Sí, vaig estar 10 anys en una ambulància. Compaginant el servei d'urgències, estava treballant allà, i quan ens activaven per una urgència, havíem de sortir pitant. I quan acabàvem el servei havíem de tornar a empalmar amb la feina d'urgències. Això va durar 10 anys i aquella etapa es va acabar. I ara estic només a urgències d'hospital. Sí. No ho he dit, perdoneu gent, sisplau, si voleu fer preguntes a la Susana, fiqueu en majúscula pregunta i la pregunta que vulgueu, perquè així per mi és molt més fàcil llegir-ho i si aneu xerrant vosaltres ho feu normal, però si voleu una pregunta directa a la Susana, fiqueu pregunta i el que vulgueu. Per aquí diuen fer el cafè amb... Sí. Llavors, tu devies sortir de la universitat i gairebé has estat sempre entre urgències i ambulàncies, no? No, gairebé no, sí. Llevat de 2 mesos que vaig estar, quan vaig acabar la carrera, que vaig estar al servei de trauma d'un hospital. Després em van contractar aquí, que jo també soc de fora, i em van dir, tens un any. I jo dic, potser a lo millor un any no aguanto, perquè a lo millor, jo què sé, jo a l'ambulància em marejo i a lo millor em passo els dies mig vomitant i tal. I no, la veritat és que va ser al principi bastant dur, perquè acostumar-me a treballar a l'ambulància és una altra història i no està com ara, que està tot molt ben... Ara hi ha la gent molt preparada, et formen molt, hi ha uns professionals que s'hi dediquen només a l'extrahospitalària i en aquell moment no hi havia massa cosa. I vam fer el que vam poder, vam aprendre base d'assaig-error i patint una mica, clar, però ja està.
els primers dies a dalt d'una ambulància i sortir amb una emergència deuen ser super heavies, no? O sigui... Bueno, clar, és que passes d'estar... Bueno, sempre quan estàs de guàrdia estàs amb una alerta, no? Allà una mica... Ai, saps? I a la que sonava el telèfon o per emissora, que encara no vam en emissora, bueno, clar, era primari o secundari. Clar, primari era quan anàvem a buscar algú que... Bueno, un accident de cotxe, o algú d'una obra que havia caigut, o algú que s'ha ofegat a la platja, o algú a un domicili que li ha agafat un atac de cor, bueno. O un secundari era quan ja teníem un pacient atès a un servei d'urgències, que podia ser el nostre, o a una altra zona, a un altre cap o això, i llavors l'acompanyàvem a un hospital, ¿vale? De Tarragona o de Barcelona, bueno, depèn. I clar, ja era com, bueno, passaves d'una adrenalina d'un 30 al 100%, saps? Allò, buah! I clar, anant amb l'autopista o amb la carretera, una carretera comarcal o tal, ja, bueno, ja anaves preparant. Bueno, a veure què ens trobarem, si tenim tot el material que necessitem, si tot està en condicions, i quan arribaves allà, bueno, actuar en tots els operatius, perquè clar, treballàvem en aquell moment pues, encara en la Guàrdia Civil, perquè Mossos potser encara no estaven desplegats, o amb la policia local, o bueno, la gent que hi havia en aquell moment allà. Sí, vam... Hòstia. Bueno, Joder. Era dur, sí. La Magnina pregunta, volies fer urgències quan estaves estudiant? És a dir, què en pensaves abans i què ha canviat la teva idea? La veritat és que no m'havia plantejat... Jo era potser més de planta, no m'havia plantejat mai estar a urgències i, de fet, no havia fet ni pràctiques a la carrera. I jo els ho vaig dir a la feina, vaig dir, jo no he fet mai ni pràctiques. Si vosaltres em voleu donar un contracte d'un any, bueno, provem-ho. Tant jo com vosaltres heu d'estar... Bueno, hem de provar-ho. I la veritat que al cap d'un any, bueno, ja em van fer indefinida. Per tant, jo no m'havia plantejat mai estar a urgències i, de fet, encara hi soc. Bueno, m'he adaptat al medi. Des del desconeixement, Aquí hi ha molta gent que comença, doncs, com tu, així, de prova 3 mesos i no aguanta. Diu, hòstia, me'n vaig a planta, me'n vaig a una altra història... O... Sí, però si realment... Jo he conegut molta més gent que sí que li agrada, que no pas la que no ha suportat la tensió o l'estrès aquest continu i el neguit. Clar, allà el factor sorpresa és cada dia, és el teu pa de cada dia. Perquè sí que hi ha com unes certes rutines, no? Ara que estic ja al servei d'urgències, hi ha com unes dinàmiques que les aprens al cap del temps, però clar, una guàrdia que penses que potser sigui tranquil·la, de cop i volta es comença a complicar i has d'estar preparat per a qualsevol cosa. I ja et dic, això enganxa. Vull dir, he conegut molta més gent que s'ha arribat a enganxar que no pas gent que no s'ha adaptat bé i ha hagut de marxar. Què és habitual? La gent que treballeu a urgències teniu un caràcter similar en algun sentit? O hi ha gent que és molt nerviosa, gent que és molt tranquil·la, gent que és molt... Hi ha de tot. Hi ha de tot, no? Hi ha de tot. Jo, per mi, el primordial és que sàpigues treballar en equip. Per mi és primordial. Tant si ets... Evidentment, ha d'haver gent que sigui... La gent ha de ser resolutiva i ha de treballar ben en equip. Si pot ser que sigues molt nerviós, clar, no t'interessa tampoc que sigues molt, molt nerviós, perquè no saps prioritzar. Si ets molt nerviós, t'atabales molt ràpid i has de donar una resposta efectiva i ràpida. En canvi, clar, tampoc no pots ser molt aplatanat ni molt tranquil, perquè és que si no, tampoc no dones el callo, m'entens? Però has de tindre un tarannà d'aquells que no t'atabalis fàcilment, però que has de tindre la sang freda per actuar de manera responsable i efectiva, val? Tu quan veus un companya nova que comença, què li dius el primer dia que entra a treballar, ara que portes tants anys? Bueno, de fet, no acostumo a dir massa cosa, jo primer observo. Què observes, Susana? Sí, bueno, la implicació, les ganes que té la gent de preguntar, les ganes que tenen d'aprendre, d'implicar-se amb el grup, de fer la feina entre tots, perquè no només amb infermeria, sinó metges, celadors, allà tots som importants, la dona de la neteja. Ara amb el Covid ho han vist més que mai, ja ho sabíem, però ara molt més que mai. Clar, si una persona ve allà en plan metge frustrat, que diem, no? Ja el veus donar a llum. Què vol dir metge frustrat? Què vol dir? Què vol dir? Bueno, nosaltres fem servir aquesta expressió quan
quan una persona ha triat la carrera d'infermeria i només li agraden molt les tècniques, les coses molt, molt complicades, no? Com si estessis a una UCI, no? Per a que m'entenguis. Aquí, jo on treballo no en tenim de UCI, però quan s'ha vist UCIs per la tele, són llocs molt mecanitzats, amb molta medicació, molt específics, i hi ha gent que bueno, allò ja quasi has de saber tant com un metge, i a vegades hi ha serveis que els porta molt més infermeria que no pas medicina. I llavors ja te n'adones de quan hi ha gent que ve allà a urgències, són d'aquells que, bueno, jo les coses greus i complicades, però ostres, també has de saber fer bé un guix, o una cura d'una úlcera que no va bé, o has d'atendre ràpidament un còlic, o una persona que està convulsionant, o una que està parint al passadís, no sé. Vull dir, has de saber una mica de tot i evidentment que hi haurà coses del servei que se't donaran millor i que tècnicament tens més traça, però no t'has de quedar només amb la part tècnica, val? Susana, hi ha un munt de preguntes, perdona, hi ha un munt de preguntes al xat bull, hi ha un munt de gent preguntant. La Magna diu, pregunta, és veritat que hi ha dies més afluència a urgències, tipus els dies de lluna plena o coses d'aquestes que surten a les pel·lis? Bueno, sí que és cert que hi ha... Bueno, coincideix sobretot en èpoques estivals. Sí que, per exemple, hi ha una patologia molt típica d'estiu, no? Bueno, quan hi ha lluna plena o canvi de lluna, diguem, bueno, les parteres sí que es nota que n'hi ha més, no? Hi ha dies que potser és el dia dels còlics de ronyó, no saps per què. Sí, hi ha dies que és més de convulsions, hi ha dies, no sé, d'infarts. Bueno, sí que va a tongades. L'explicació no sé per què, segurament hi és, però bueno, ara també tot és molt relatiu amb el Covid, és com que tot ha passat a un segon pla. Però, bueno, sí que una mica sí que es nota, a vegades... Jo no sé la gent del xat, però em fa gràcia perquè parles de coses, dius, convulsions, còlics... Clar, és la teva feina, no? Jo no en tinc ni idea, però dic, jo veig un tio convulsionant i em cago a sobre, Susana, o sigui... Bueno, clar, és un... Bueno, sí, clar, jo és que ho normalitzo perquè, clar, tants anys veient-ho ja no forma part del meu dia a dia, però entenc que per a la gent de fora, bueno, no deixa d'impressionar una mica, no? Però, bueno, és que ha d'haver gent de tot, si no hi hagués una mica gent de tot, no es farien certes coses, no? El Lord Fiti pregunta, no sé exactament el que fas sent infermera, podries explicar el que fas? Operacions, cirurgies o diagnosticar? No sé si s'entén. Saps qui és el Lord Fiti, Susana? És el Joan de la Carol? El Joan, de 12 anys, qui t'ha fet aquesta pregunta? Molt bé, Joan. Doncs mira, no. L'infermera a urgències pot arribar a fer moltes coses. El que més fem, una de les coses que més fem és posar sueros i treure sang. Això, vamos, així, és la tècnica que més fem. Des de curar ferides no sé, posar moltes medicacions, posar guixos, curar, ja et dic, les ferides, atendre a la gent gran quan no es poden moure, fer-los tot el que els hi fa falta, posar sondes, tant per a l'orina com per a alimentació, no sé, és que... De tot. Sí, no sé. Atendre els nens petits, bueno, no sé, hi ha moltes tècniques que bueno, fem el dia a dia, donar medicació, evidentment, però clar, no tractem només a la persona per fer tècniques. Clar, tractem a la persona, ens preocupem de si ve sola o no, si es pot moure o no, on aquella persona no arriba l'ajudem, mirem si ha de menjar o no, doncs li proporcionem el menjar que ell pot menjar, doncs li posem la insulina si és diabètic, o si s'ofega li posem les mascaretes, no sé. Moltes coses. El guai de Twitch, Susana, és que jo em preparo un guió més o menys per tenir una estructura, però la gent pregunta el que vol, i una de les preguntes que tenia cap al final te la fan ara, o sigui que encara que sembli desorganitzat, és lo guai que la gent pugui preguntar. Sí. El Molotov diu, com us ho feu per evitar emportar-vos les tensions i les frustracions de la feina a casa? Vale, aquí hi ha feina a fer. Aquí hi ha el treball personal de cadascú. Evidentment, al principi, bueno, tu em portes a casa.
Evidentment, tu em portes a casa, tinguis el caràcter que tinguis, Si tens un caràcter que et saps gestionar tu emocionalment i hi ha gent molta gent que jo conec d'urgències sí que ho contrarresta, diguem, ho equilibra fent esport, val? Hi ha altra gent que no, que hi ha altra gent que li pega més per llegir, per escriure, per meditar, bueno, cadascú però sí que necessitem una vàlvula d'escapament. El que hi ha molt bo per tot això és el que us deia abans, no? Saber treballar en equip, saber compartir quan hi ha una situació molt tensa o desagradable o tal, sobretot ara amb el Covid, que ha sigut situacions tenses viscudes durant un període sostingut amb el temps, és fer treball de grup, cohesió de grup i fer suport. Suport, en el nostre cas, ens han posat tant tallers com cursos com a píndoles emocionals, diguem, a nivell d'això, de poder arribar a desconnectar de la feina perquè si no pots emportar-te. Hi ha coses que et frapen molt, que són casos molt greus, diguem, o que t'han remenat a tu perquè t'han portat a una experiència personal, no? I llavors no pots evitar emportar-te-ho i reviure-ho a casa. Però, bueno, afortunadament, tot això, si ho treballes i tal, es pot sobreportar, Susana, no som superherois ni res. Hi ha companys o companyes que diguin, hòstia, necessito un any d'anar a fer una altra cosa i tornar? Sí. Hòstia. Sí. I la gent també, una altra manera que com pensava és quan viatjaven. Vale? La gent també anava estalviant per poder marxar i marxar a l'estranger i aquells dies desconnectar del tot. La gent ara, ja et dic, o fa esport o mira de viatjar, ara no, perquè està la cosa més limitada, però veus, una cosa que sí que he observat és que no sé si és que és ja com una moda o tal, però molta gent s'ha comprat furgos, furgos o autocaravanes o tal, i ja amb el procés de customitzar-se la furgo ja és com es relaxen, saps? Ja és com que desconnecten i després ja quan una vegada ja la tenen muntada viatgen i és això el que també ens ajuda a aguantar el dia a dia, no? Ara, gent, llegiré el xat, hi ha moltes preguntes. Un dubte, Susana, i a nivell personal respon el que vulguis. Busqueu una mica estar sols quan marxeu d'urgències? O sigui, em dóna la sensació que esteu tractant amb tanta gent de tot el rang que com que teniu ganes d'estar per vosaltres, no? Potser? Sí, jo particularment, jo hi ha dies que surto de guàrdia i arribo, o sigui, no em poso ni la música al cotxe. Hòstia. I puc estar a casa perfectament en silenci perquè és el que em ve de gust. I tant, sí. Necessito no sentir sorolls, com a molt me n'aniria al mig del bosc, allà, que no, com a molt sentiria els ocells, no? Però sí, és cert, jo necessito desconnectar d'aquesta manera. A més, ho puc corroborar perquè amb la Susana ens trobem caminant i fent esport. I aquesta xerrada... Ho necessito buidar-me per a poder aguantar altra vegada el dia a dia, sí. La Magnina pregunta, parlant de pel·lis, hi ha alguna cosa que es reflexi a les pel·lis que et molesti perquè no es reflecteix o menysprea la vostra feina? Per començar, el masclisme que hi ha i la sobrepotència dels metges envers les infermeres, no? A vegades ja només amb la indumentària, ara fa temps que no veig cap pel·lícula així infermeres i metges, però a vegades la típica minifaldilla o amb faldeta curteta o amb la camisa una mica oberta i tal, no, vull dir, no és guerra de sexes això, saps? Ni és una... I la sobrepotència aquesta, no?, del senyor metge i l'infermera com a secretària, no? Això és el que em molesta. Jo tinc la sort que almenys al meu servei som bastant cohesió d'equip i tal, i no... Ens tenim respecte, evidentment, perquè som companys de feina, però el fet que jo pugui parlar amb un cirurgià o amb un portalliteres, jo els tractaré exactament igual. Perquè ens fem una idea, quanta gent sou treballant al servei d'urgències d'una ciutat com la que treballes tu, que són 30-40.000 persones? Només de la meva condició d'infermera ja som uns 40. Només al meu servei. Per torn, o sigui,
No, val, en o sigui, plantilla. entre No, rotant i tal, però no. un dia de feina, quanta gent sou allà? Un dia de feina som d'enfermeres sol o en total? No sé, quanta gent tu, jo quan he anat a urgències només veig el que m'atén a mi, però veus que hi ha gent que es mou per allà. Val. Quin volum de Bueno, gent? d'enfermeres ne podem ser 6 o 7, depèn si és de dia o de nit. D'auxiliars, pues, 2 o 3, depenent també si és de dia o de nit. Portalliteres, 1 o 2, a la nit 1, i de metges, pues, 4 o 5. Bueno, 5 a urgències i fora 2, o sigui que 7 o 8. Clar, després compta que hi ha especialistes que també van venint puntualment, que no hi són tots les 24 hores, però, bueno, després, clar, comptar les administratives, la senyora de la neteja, bueno. Aquí ja van directament a la xitxa. La família Caricú pregunta, suposo que tens 1000 anècdotes, però t'ha passat alguna cosa molt surrealista que recordis? O sigui, el top del llistat que teniu allà on te preneu cafè vosaltres de dir... Tens algun, no sé... Saps què passa? Que allà on estava abans, quan fèiem ambulància, sí que allà hi havia més marro, perquè, clar, és que t'havies trobat... Clar, anàvem a vegades als domicilis i trobaves... Jo no sé si heu sentit a parlar del síndrome de Diògenes, sí. Que és... Bueno, síndrome de Diògenes és gent que acumula per acumular coses des d'ampolles de plàstic a diaris, a roba vella, que tant si són seus com dels altres ho van arraconant a casa, saps? I clar, arriba un moment en què a casa ja és insalubre viure allà. I que potser t'activaven per anar a un domicili tipus aquest, no? I clar, i tu deies, com pot ser que una persona pugui viure en aquestes condicions, no? Yeah. I allà hi havia, bueno, clar, allà ves la gent realment amb el seu hàbitat natural. Clar. Perquè, clar, tu quan estàs a l'hospital ja t'arriben i estan ja, bueno, que te'ls porten amb la llitera i tu els atens i t'expliquen una història, no? Però, clar, quan ho veus directament, dius, buah, ja. I ara que has d'entrar allà i treballar allà, no? Ja. Sí. Que a vegades dius, la realitat a vegades supera la ficció, és cert, Val. Ja ens sortiran més d'anècdotes. Enric Bautista, aquesta pregunta que fas, jo li vaig demanar amb la Susana per venir i li vaig dir, mira, no parlarem del Covid, perquè ja n'estem tots cansats, ells més que ningú, no passa res per la pregunta aquesta, però... Pots preguntar, no passa res. Ja, però, hòstia, mira, la pregunta és, creus que heu rebut el suport necessari a nivell emocional durant la pandèmia? Bueno, a la meva empresa ens han donat algo de suport, ens van passar com un enllaç d'un gabinet que hi havia a Tarragona, un gabinet psicològic, i llavors teníem un enllaç i llavors teníem una psicòloga que ens anava donant consells de meditació i tal, i si no, teníem un telèfon de contacte per poder, si teníem algun problema així més personal, per poder-ho fer. I llavors, clar, com no hi havia la possibilitat de fer cursos presencials, han fet algun curs així online, però, bueno, clar, et donaven com a referències, no? Bibliogràfiques o per àudios també per escoltar o així. Bueno, hagués pogut ser algo... Jo el que sí que he trobat a faltar ha sigut que hi hagués un psicòleg allà a la feina i que de tant en tant digués, bueno, doncs mira, tinc aquest horari i podeu vindre allà i a descarregar i tal. Vale? Això sí que ho he trobat a faltar. Però, bueno... Sí, no per res, Sergi Bautista i Enric Bautista, no passa res, el que passa és que, hòstia, jo no li vull parlar massa del Covid perquè, pobre, ja l'ha patit, l'hem patit tots. No tinc problema, no patiu, no patiu. Però, bueno, mira, el Passadell pregunta, què feu quan intuïu si un metge s'està equivocant el diagnòstic i el tractament? Jo suposo, hi ha algun cop que interpreteu i ho pacteu? Sí, i clar, hi ha vegades que depèn de quin equip de guàrdia tens, tu ja saps que, bueno, passi el que passi, estàs tranquil·la perquè, bueno, els professionals que hi ha donen el callo i són molt resolutius i són molt bons professionals, però hi ha vegades que la guàrdia està coixa, que diem, no? Que sabem que si hi ha algo que és molt, ja no urgent sinó emergent, sinó que la vida d'aquella persona pot córrer perill, pensem, ostres, avui, que no ens passi res. Hòstia. I llavors, clar, a vegades no ha passat res, el que ha anat venint s'ha pogut anar resolent,
Però sí que alguna vegada ens ha passat, no? I llavors, hem tingut que fer de més i de menys les infermeres per a tirar-ho endavant. I de vegades si hi ha algun metge que es pot estar equivocant i que infermeria tenim clar que s'està equivocant, aquí ve la diplomàcia de cadascú i sense perdre el respecte, però escolta, t'has mirat això? Mira, aquest electro em sembla que aquí, veus, això em sembla... Això no ho tenia i ara té dolor i ara està pàl·lid i no m'agrada perquè el cor li va molt ràpid no? O m'està dient que s'ofega. Per què no te'l tornes a mirar, saps? I insistint, que a vegades ens fan cas i tenim sort, pobre malalt, doncs tenim sort. Però hi ha metges que no els agrada que la senyoreta infermera passi per sobre, no? Igual és una pregunta molt imbècil que faig, però tots sou infermeres? Tots sou dones? No. Ara ja hi ha tenim uns quants nois a la colla, però ells són infermeres, igual. Ells s'integren al gremi femení, ho tenen molt clar. No, però Déu-n'hi-do, en tenim uns quants i cap problema. Molt bé. El Lord Fiti pregunta, algun cop algun metge o infermera li ha passat alguna cosa en sentit de desmai o cosa així per alguna operació o situació amb un pacient? Bueno, mira, no fa gaire, esta setmana passada tenim un metge que és asmàtic i que té, li va passar un dia que va menjar un entrepà de tonyina a l'esmorzar, a la guàrdia, allò que ells comencen a les 9 i cap d'una estona van a esmorzar i va fer una reacció al·lèrgica a la tonyina i ell, com és asmàtic, es va posar pobre que de seguida vaig entrar a punxar-li un suero, posar-li mascaretes, medicació i va haver de marxar a casa. Hòstia. Sí. Susana, a mi em passa que hi ha dies que tinc dies de merda que dic, hòstia, avui no serveixo ni per escombrar, o sigui, em surt tot malament. Com ho fas tu que estàs fent el que estàs fent? Perquè afortunadament no estic sola. Això era més putada, diguem, quan estava a l'ambulància. Perquè allà sí que era l'única infermera. I a vegades, depèn de quin metge anava, si el metge era dels que sabien posar una via i tal, doncs bé, però si no, m'ho havia de menjar amb patates. Recordo una vegada que em va agafar un mal de panxa que no podia, ens van activar per un dolor toràcic, com arruga, i recordo que, ostres, un mal de panxa d'aquells que has d'anar al lavabo, corre. I jo tenint el pacient allà recargolada, suada, passant-m'ho fatal. I quan el pacient ja el teníem carregat a l'ambulància i tal, vaig demanar, sisplau, que em deixessin anar al lavabo d'aquella casa, dic, perquè és que si no, no arribo a Tarragona. I sí. Bueno, clar, és que què fas? Coses d'aquestes passen. Som humans, de fet. Sí, a veure, per aquí diuen, pregunta Alet Cavaller, algun dissabte a la nit, matí, urgències, ha de ser un show. Reconec que jo he arribat a urgències un xic passat de voltes. Es fa molt pesat? Suposo que deus... Jovent, que ve de festa, begut... Les tajes de rigor, sí. De fet ja sabem, ara no perquè no hi ha festes majors ni res, però abans del Covid, quan eren festes majors ja sabies que... A les 4, no? No, abans. De fet, l'altre dia va vindre una noia de 15 anys amb una intoxicació etílica a les 7 de la tarda. Molt bé. I l'havien portat de la platja, vull dir... Clar, ara ja comencen aviat i comencen aviat d'edat i aviat d'horari. Encara que ens confinin a les 10, que tothom ha d'estar a casa a les 10, la borratxera l'agafo abans i ja està. El que passa que, clar, dius, has d'avisar, venen amb els amics, amb l'ambulància i tal, però clar, després has d'avisar els pares. I aquí és on... Perquè són menors d'edat. I llavors, llavors ja... Susana, perdona, tu avises als pares o qui ho fa? No, el metge, no. Metge, sempre? Sí. Va. Sí. Sí, llavors està, si hi ha bronca o no hi ha bronca, llavors a vegades allà hi ha hagut històries, sí. Has sentit un ojo? Això és que, ostres, Jaume, mira, això és que s'han subscrit, Susana, és que hi ha hagut el Jaume Piqué, que hi ha una subscripció que pagues 4 euros o 5 i és per ajudar al canal. Moltíssimes gràcies, Jaume, tio. Moltíssimes gràcies, de veritat. Em fa molta il·lusió. Gràcies. Molt bé. Llegeixo la pregunta del Nuntor. Com a persona que ha treballat 10 anys com a informàtic en un hospital, quina opinió tens dels informàtics del teu hospital?
Bueno, de vegades costa trobar-los. És com que... Doctor, igual te'n vas calentet aquí, No? Bueno, no, ells, la veritat que no ho tenen fàcil perquè els ordenadors nostres no paren. Estan les 24 hores al dia, cada dia de l'any, i jo encara em sorprenc a vegades com aquelles torres no surt fum d'allà. Què passa que, clar, jo vaig passar d'on estava abans treballant, que tot era a mà, fent els informes tots a mà, quan vam passar on estic ara, tot informatitzat. I la veritat és que tot, però és que està de massa, saps? Perquè és com, hem d'omplir un munt de registres i tal, i s'ha anat actualitzant molt bé, però clar, t'has acostumat tant a treballar amb les màquines que quan allò falla, per lo que sigui, hòstia, no sabem fer res, ens tornem com a tontos, saps? I clar, hòstia, informàtic, i clar, a lo millor hem de vindre de Tarragona. I a lo millor... Bueno, no, però la veritat és que s'han posat molt les piles i ara últimament ens han ajudat molt. Podem consultar història compartida de pacients que a lo millor viuen a fora i venen aquí a passar a estar des de la segona residència i podem consultar el seu historial mèdic i llavors això ens ajuda molt, sí. M'encanta Twitch perquè té aquest punt, no?, de que estem parlant tu i jo i Ben Luntor fa aquesta pregunta que, però és lo guai, o sigui, aquesta és la gràcia. Això no és la tele que tu i jo parlem i ells escolten. No, aquí estem parlant entre tots. Interactiu, i tant. Interactiu total. Gent, feu preguntes, mola molt que feu preguntes. Hi ha una cosa que moltes vegades no tenim al cap i és que vosaltres tracteu molt amb els Mossos d'Esquadra, amb la policia. Sí. A mi, l'altre dia que ens vam trobar caminant, em vas començar a explicar una història, vaig dir, Susana, no m'expliquis més, això m'ho has d'explicar en directe. A veure, vosaltres, a la penya delinqüents, no?, que han estat detinguts, els arregleu. Com ho dius tu, em va fer gràcia l'expressió que vas dir, s'han d'arreglar, no? Bueno, sí, clar, és que ells venen detinguts i bueno, clar, normalment venen perquè o al moment de la detenció els hi han fet mal, perquè ells s'han resistit i bueno, els hi han fet mal, però la majoria de vegades és perquè són toxicòmans, no?, d'alguna cosa, o són malalts psiquiàtrics que els hi falta la medicació i llavors venen allà a que els hi fem un reconeixement i ja està, no? Però, clar, hi ha vegades que els porten de llocs bastant inverosímils. Jo no sé si recordeu, ara fa, doncs ja no sé, 2 mesos o així, a les Gavarres, aquí a Vendrell, que va haure un no li puc dir persona perquè no el considero persona per lo que va fer, però, bueno, era un personatge estranger que venia, bueno, és el que vivia amb la seva exparella, i va fer, bueno, la va tonyinar, pobra, li va donar una pallissa bastant d'allò, i després va començar a cremar el pis on vivia ella. I llavors, bueno, la van poder rescatar i tal, ella va fer cap a casa d'una amiga, una veïna i tal, a refugiar-se allà, i després ell es va escapar dels Mossos i va acabar al sostre d'allà dels cines de Vendrell, que, bueno, helicòpters i tot i tal, bueno, una moguda impressionant. Sí, va estar de les 8 del matí fins a les 4 de la tarda, jo vaig anar a gravar-ho, i Susana, o sigui, tu quan tens suposo que el deuen portar emmanillat, no?, amb 2 Mossos o els que calgui, estan tota l'estona els Mossos allà, o sigui, a mi, com és? Sí, bueno, clar, ells porten les manilles posades a darrere, no?, amb les mans a darrere. Així, enrere, no? Val. Normalment, però clar, a vegades si està tan agressiu, ha d'anar un metge allà per sedar-lo una mica i portar-lo, perquè si no... Inclús el posen a la llitera amb unes contencions mecàniques que diem que són unes corretges que els lliguen de cames i braços, no? I de cintura inclús, tenen un cinturó. I llavors quan arriben allà, clar, si estan molt agressius i molt... perquè potser van o passats de droga o de beguda o jo què sé, a saber, o són psiquiàtrics que estan molt descontrolats. I llavors, clar, els has de posar medicació perquè estiguen més tranquils i poder fer una exploració com toca, no? I clar, els Mossos han d'estar allà. A vegades hem tingut els Mossos que han estat més de 24 hores i ells es fan el relleu. Els hi posem unes cadiretes allà i ells es van tornant. Sí, és que no tenim més. Susana, hi ha una cosa que volia preguntar. Com passes de tractar un tio que és un tio o una tia mega violent, que és un delinqüent, que saps que ha cremat la seva dona, que és un desgraciat, i després al costat ets una persona que s'ha trencat
una cama, i a l'altre costat un altre que ve amb un atac d'ansietat. Com ho gestiones, Susana, per tractar... Hòstia... Bueno, la vida t'ensenya, o sigui, t'hi vas posant, vull dir, vas agafant recursos. Evidentment que no et pots deixar portar, si primer estàs amb el detingut i tal, amb el cabreig que això et suposa, després has de ser capaç de potser atendre un bebè que té febre o que està una mica deshidratat perquè té diarrea i vòmits i l'has de punxar i té mesos i la mare està molt angoixada perquè el nen l'has de punxar i, m'entens? Vull dir, has d'anar canviant de format contínuament. Has de tindre una capacitat d'adaptació molt treballada i això, aquí va el caràcter de cadascú. Clar, depèn de com és cadascú, t'ajuda a poder fer el canvi aquest sense que tu et suposi massa daltabaix, no? Vosaltres trieu en qui aneu a atendre o no, o com va això? No, sí que és cert que per a bon funcionament del servei ens ho repartim els boxes on estem, diem, jo porto aquesta ala, no? I mires de no sempre estar al mateix lloc, i anem rotant, no? I cada infermera porta els seus malalts, però clar, el servei no són només els teus 6 o 7 malalts, és tot el servei tant és dins de boxes com a fora triatge, com a atenció continuada, i llavors anem tots lligats. I llavors, per això et deia del treball en equip, no? De que el servei és tot i hem d'anar, no només als teus malalts, jo potser, acabo la ronda, tinc els meus malalts més o menys controlats, però potser l'acompanya, un malalt se li complica i ha d'entrar a reanimació perquè necessita una atenció molt més propera i han d'entrar a fer-li més coses i llavors els seus malalts, la resta de malalts es queden més abandonats i llavors has de suportar aquells malalts seus perquè ella no pot. I a més, a part, hi ha tècniques que potser a una se li dona millor que a una altra i llavors ja li dius, ei, mira, me toca fer tal cosa però no tinc massa destresa, me pots acompanyar o tal. Hi ha una companya, per exemple, que no suporta posar una sonda nasogàstrica. Ho porta fatal. Una què? La sonda que et posen pel nas i t'arriba a l'estómac. Nasogàstrica, vale, no t'havia sentit. Nasogàstrica cap a l'estómac. És una tècnica que la sap fer però s'ho passa fatal i llavors ella te la canvia, no? Diu, ei, canvia una nasogàstrica per una altra... Per una punyalada, no? Per una punyalada, per exemple, no? No, però és que és així, vull dir, arribem a un nivell de confiança que, a veure, per a que ella es passi una mala estona i el malalt també i tal, dius, a mi no m'importa, ja ho faig jo i tu te quedes un pacient amb una tràqueo, per exemple, no? La gent que té una traqueostomia, que te porten la cànula i que acumulen moltes secrecions i tal, doncs potser a mi no em ve tant de gust i li canvio, a ella no li importa. Arribem a fer... Estem aquí coneixent els intríngulis reals d'això. Però això passa perquè és un hospital petit, Jo no sé si als hospitals grans hi ha aquesta complicitat. No ho sé. No ho sé. Hi ha moltes preguntes, Susana, vaig llegint. Pregunta, us prepareu per gestionar els nervis de la gent? O sigui, si els pacients ja venen allà i a vegades et menges cada... Tu menges en patates com arribi. I és el que dius, potser tu un dia arribes que estàs cansada o que no estàs per a massa històries i tens una guàrdia fotuda i has de tirar amb el que pots. Vull dir que... No, t'espaviles tu. Susana, si et faig una pregunta de merda, m'ho dius. Hi ha gent que creus que el que més li convé és una abraçada? Moltes vegades. Moltes vegades. Jo, no sé, abraçades no perquè no em poden fer, però jo acostumo molt a tocar la gent. A tocar amb el sentit de que donar la mà o posar la meva mà damunt del seu braç o al front, petites coses, si veig que la persona ho accepta, perquè a vegades a tu et surt de fer-ho però l'altra persona no ho vol rebre. Però sí que, i sobretot ara, no? Amb l'època Covid, que la gent està molt més aïllada i no deixem entrar acompanyants, la gent està entre 4 parets allà amb mascareta, un munt de coses, no pot contactar amb els seus ni res. És molt complicat. Clar, nosaltres anem super tapats, guants, mascaretes, tal, el contacte físic, només tens la mirada i la veu. I clar, què et queda? Doncs com a mínim la mà, no?
Hòstia, no podeu abraçar. Un somriure tampoc li pots dedicar, però no te'l veu, saps? I això és molt trist, perquè és que una persona només que li dediques una mirada i un somriure, això és, vamos, que t'ompli molt. I ara això no es pot fer. No podeu abraçar, Susana. No està ben vist. No. Bueno, nosaltres, quan hem tingut una situació molt complicada i que no ha acabat anant bé o han passat molts nervis, entre nosaltres sí que al final ho fem. Entre vosaltres, entre companys i companyes? Sí, però en moments puntuals, quan la cosa ha sigut molt potent. I la veritat que et reconforta molt, sí. Hi ha algun dia, bueno, suposo que sí, no? Hi ha algun dia que algú se'n va a plorar 10 minuts i torna i vinga, va. Sí, o emprenyar-se. O cagar-se amb la puta. Sí. Sí, perquè si no necessites allò que et sobra, tot allò que no t'hi cap a dintre, sigui tristor, cabreig, desesperació, frustració, el que sigui que tinguis a dintre que no t'hi càpiga, més val que surtis a fora, o que vagis un moment al lavabo i que ploris, o que facis el que puguis per buidar-te i tornis. Uau, que interessant, Susana, gràcies per explicar-nos-ho. La Magdalena pregunta, em refereixo als malalts o acompanyants que venen nerviosos o estan superespantats. Bueno, el tema acompanyants, què, Susana? Bueno, ara està restringit, no... Només deixem entrar en moments... Bueno, evidentment els menors d'edat, les persones desorientades i les persones que estan en l'època final de la vida. Només en aquests casos. I les parteres, perdó. Les dones que han de tindre un bebè, aquells també, però un acompanyant, i ja està. No, ara la cosa està molt limitada en quant a acompanyants i la veritat que en segons quins casos aniria bé que estessin, perquè el malalt està suportat, està calmat, però en moltes ocasions, i jo no sé, però el perfil de malalt d'aquí, de la zona, del Baix Penedès en general, és un malalt molt demandant, en general poc respectuós i és molt exigent. Jo, si deixo passar un pacient acompanyat, diguem, vull que aquell acompanyant faci d'acompanyant, val? Vull que estigui pendent del pacient, vull que estigui pendent de lo que li fa falta, de lo que necessita. Si necessita informació, si necessita medicació, vale. Però no per a que estigui en plan mosca cojonera, saps? De que estigui contínuament, que no sigui capaç que ens demani al personal contínuament per qualsevol cosa. I contínuament informació i que estiguem la porta oberta controlant què fem, què no fem, què diem, perquè si estem allà 12 hores de guàrdia, alguna estona hem de tenir per poder parlar de coses de fora de la feina. Sense perdre el respecte a la gent que està malalta, necessitem alguna estona de poder parlar de ostres, mira, avui he fet una coca al forn i se m'ha cremat, jo què sé, saps? I clar, si estan acompanyants a dintre, evidentment allà tot se sent, tot se comparteix. Però clar, jo no necessito un acompanyant que estigui allà. Clar, mira, diu, fa rato que he trucat al timbre, però com aquí estan de xatxara parlant, no? Que puc entendre la seva visió també, perquè allà, entre quatre parets, les hores se't fan molt llargues, estàs preocupat pel teu familiar o amic o tal, però a veure, no ens pots demanar que estiguem contínuament pendent només del teu pacient, del teu familiar, a les 24 hores del dia. I, bueno, això. És com una mica una queixa així pública que faig, però... No, aprofita, per si vols cagar-te amb la mare que ho va parir tot, pots fer. No. La Magnina pregunta, suposo que veieu de lluny quan arriba algú molt aprensiu. Alguna anècdota al respecte? O sigui, el típic xulito, cachitas, tatuao, malote, que es caga amb la... El típic... Bueno, sí. Una cosa tan tonta com que... Bueno, els típics dic homes perquè en general solen ser els més cagats, en general. El típic mal de queixal, no? Allò que tens una càries, que t'està donant pel sac, que et deu tocar el nervi, que fa 2 dies que no dorms
i que a lo millor hasta tens un flemó, vull dir que t'ho estàs passant malament, i a lo millor és un tio grandot, amb tatus, amb piercings, no? Que fa, el veus així com Malote, no? que aguanta qualsevol cosa, no? I li fa mal i dius, vale, bueno, ja li dius, bueno, segurament que et punxarem alguna per al dolor. Al cap d'una estona, quan el visiten, li dius, oh, però m'has de punxar? Uf, és que jo això amb les punxades m'ho passo fatal, És que jo ja comença a bufar. Ja veus que el box se li queda petit, ja com que es vol escapar. I dius, en sèrio? Ets capaç de portar els tatus que portes, els piercings que portes, i no ets capaç d'aguantar una injecció al cul que et traurà el mal de queixal, o almenys te l'aliviarà? Uf, i bueno, clar, els estàs tirant... A mi se'm va plegar un dia, que no em va donar temps ni a treure l'agulla. I des d'aquell dia dic, quan comencen, m'has de punxar, estirat. Clar. Tots els punxos tirats. I punto, no? No, clar, s'ha acabat. Vull dir, ja no pregunto, et mareix... No. Ja. I, evidentment, el pacient és lliure de dir al final, ei, passo de punxar-me, me doneu una pastilleta i cap a casa. Vale, pues jo no t'obligaré. Però sí. Molt bé. Alet Cavaller pregunta, t'has trobat mai que arribi algú molt greu amb ambulància d'un accident i que sigui algun familiar o amic molt proper? Què faries millor, que l'agafi algú altre o prefereixes fer-lo tu? M'hi he trobat, bueno, no era molt proper, era un conegut meu, que a més el van atendre a un altre hospital, va ser una caiguda de moto, i la veritat que el van atendre a un altre hospital, però tenia el braç molt mal trencat. I tal com el vaig veure, a més no era mal al meu, no em tocava a mi. I quan el vaig veure, dic, ja entro. El vaig punxar, li vaig posar analgèsia, li vaig arreglar l'embenat que portava, perquè és que només, tal com el portava, li fotia molt més mal. I bueno, després m'ho va agrair molt, perquè li vaig atendre molt ràpid i la veritat que va millorar. El van acabar operant, Vull dir, era una fractura que s'havia d'operar, però com a mínim el fet d'immobilitzar-lo una miqueta al braç fins que a l'endemà no el van poder operar i tal, bueno, a mi, jo és que no m'hi vaig posar. Evidentment perquè estava bé, jo no tenia el braç molt mal trencat, però ell estava bé. Diferent hagués sigut si hagués sigut un molt proper d'aquells que ja està, jo què sé, que no respira o... En això, afortunadament, no m'hi he trobat. Però jo si és algú conegut m'hi poso, sí. La Sandifer pregunta, tema de quan es moren els pacients. Com es gestionen les infermeres novelles, sobretot al principi? És qüestió de temps de que deixi d'afectar-te? Afecta sempre? Quins consells donaries? T'afecta en la mesura de com tu tingues el tema de la mort treballat, a nivell personal. En general, no? Si tu no has tingut massa experiències properes a la mort o a casa, depèn com ho hagis viscut, clar, és una cosa que ho pots banalitzar com a mecanisme de defensa, no? En plan, bueno, mira, ja s'ha mort, ja està. Clar, que quan és una persona gran, que és una persona dependent i bueno, ja ha fet el seu pas a la vida, doncs és com a més fàcil de suportar, però quan és una persona que té una edat mitjana, que no li tocava una mort d'aquelles que no toca, quan has estat allà fent-li massatge cardíac durant més de mitja hora, que li has posat un munt de drogues i que has donat tot el que podies, tu i tot l'equip, evidentment, i no se n'ha sortit, t'emprenyes molt perquè no és just, no? I llavors dius, tot el que hem arribat a fer i tal per treure'l i no hi ha manera. Bueno, doncs això et toca, no? I, bueno, t'afecta, si ho vas treballant, arriba un moment en què ho vas suportant, val? I t'hi has d'enfrontar, vull dir, una manera d'anar-ho superant és també treballar-ho, és trobar-t'hi, val? I també dependrà dels companys com t'ho facin viure. Perquè hi ha alguna mena de protocol? O sigui, llavors qui ha d'informar que s'ha mort, si és un accident, és el metge? Bueno, clar, si se't mor allà al servei, abans, una cosa és que ja t'entri mort en ambulància o en cotxe, que a vegades, clar, t'arriben ja amb aturada cardiorrespiratòria en un vehicle particular.
Clar, tu entres i vas a per totes perquè, bueno, ho has de fer, a no ser que ja vegis que està la cosa des de fa bastanta estona. Però si no t'hi poses i llavors mentre estem allà mirant de reanimar-lo i tal, algú o algun metge ha d'anar a parlar amb els acompanyants, no? A preguntar ben bé què ha passat i informar de que s'està fent tot el que es pot per a treure-la endavant. I després és el metge el que ja, quan ja portem cert temps i ja se li ha fet tot el que se li podia fer, bueno, determinem que ja està. I llavors s'avisa als acompanyants i llavors tot el que és l'equip d'infermeria mirem de desconnectar-lo de tot el que li hem estat fent i tal, mirem d'apanyar-lo tot el millor que puguem, deixar-lo presentable perquè si els acompanyants o la família volen entrar a veure. I llavors bueno, s'avisa a la funerària i si tarden poc a buscar-lo, doncs el deixem allà i si no el baixem a baix al dipòsit, bueno, a la càmera fins que el venen a buscar. Es fan els tràmits pertinents i ja. Uau, no, suposo que el dia que passa això a primera hora, la resta de jornada, que... Sí, clar, ja et condiciona. Però, clar, també canvia si és una mort natural, no? D'una persona que, per exemple, tens una bomba de sedació, que és una persona pues, que ja s'ha consensuat de que bueno, ja se li han d'aturar les mesures més agressives, no? I que, bueno, i llavors ja estàs en sedació i arriba un moment en què ja està, ja marxa. Clar, esta mort així, doncs dius, bueno... Clar, l'apanyes i tal, però no t'afecta tant com una mort així sobtada que no te l'esperes, no? Susana, quan acabem de l'entrevista demà et passaré l'enllaç perquè vull que vegis els comentaris de la gent, que aquí hi ha un munt de gent xerrant, que tu i jo no puc estar per les dues coses, però s'estan parlant, s'estan comentant entre ells i em sembla que m'agradaria molt que ho veiessis perquè és molt enriquidor. Jo només un cop, jo vaig tindre un accident fa 12 o 13 anys i va ser un accident heavy, anàvem 4 o 5 tios amb un cotxe, vam sortir de festa i ens vam espinyar i a la meva germana la van trucar, jo em vaig obrir això i em vaig trencar la clavícula, però li van dir, hi ha el teu germà a l'hospital, a urgències, vine cap aquí. No li van dir en quin estat estava. O sigui, li van dir que estava viu. És que no es dona informació per telèfon. Per què? Home, però... No, clar, s'ha d'anar... Clar, és que és un assumpte legal, saps? Vull dir, encara que tu a l'altra banda del telèfon tinguis un familiar directe que legalment se'n pugui fer càrrec de la teva informació, pot ser que diguen que sí que és ton pare o ta germana o tal, o que mente, saps? Pot ser que et suposin... O sigui, ara des del punt de vista legal no es pot donar informació telefònica. O sigui, si tu necessites informació d'un pacient que tens a l'hospital, has de venir directament, o sigui, t'has de personar i dir, mira, tinc el meu pare ingressat, soc tal, no? T'has d'identificar. Clar, és que si no després te pots trobar problemes legals que, bueno, és complicat, Vull dir, perquè ma germana es va fer el trajecte de Llorenç a Tarragona, que són mitja hora, una mica més, no sabia què es trobava. Clar, jo estava viu, estava bé, no? Estava tot bé. No m'havia fet mal, un accident gros, però ella no sabia si estava... L'angoixa, Sí, és cert. L'angoixa que passen els familiars des de que ho saben fins que no et veuen realment, bueno, però és que no es pot... No sé si hi ha legalment una altra manera de fer-ho, però de moment s'ha de fer així. La gent ja pregunten, després del moment tens, jo crec que ja està bé que preguntin coses així més d'allò, diu... Divertides, vinga, va. Més divertides, sí, però s'havia de tractar, jo era un tema que tenia apuntat, com el tema de la mort, tot això, perquè, hòstia, és una cosa que volia saber com funciona, però, mira, l'Ed Cavaller pregunta, alguna situació rara, rotllo, aquest plàtan, què hi fa aquí, o com collons has tancat la carrera així? Sí. T'hi has trobat? O sigui, alguna parella que s'ha passat de voltes jugant, sí. Sí, bueno, de fet, uns van vindre els dos damunt la llitera perquè no podia sortir. Com? Què vols dir? Sí. Ara, veus? Ara m'ha vingut al cap. Sí, en sèrio. I venien tapats amb un llençol perquè, clar, imagina't l'escena. Però...
Sí, estaven tenint relacions una parella a casa, bueno, o a casa, no sé on, però és igual. Els detalls no els recordo, perquè clar, després de tants anys... Tampoc cal. Bueno, sí. Però bueno, la cosa va ser que clar, estaven tenint relacions i ell no podia sortir, ell va fer com un efecte ventosa, Hòstia. i ell incapaç, però clar, l'havíem de treure com fos, perquè és que si no ell, clar, se li quedava allò tot edematós, que no li arribava el rec sanguini, i clar, i allà hi havia un problema bastant delicat. I van activar l'ambulància, els va portar els dos, evidentment, carregats a l'ambulància, tapats amb un llençolet, i al final, no sé, suposo que es va solucionar el tema, però no recordo ben bé com va anar. Sí, em sembla que els hi van arribar a posar com una medicació o tal, perquè clar, de manera mecànica no es podia fer. Hòstia. No. Es va haver de posar medicació als dos i me sembla que van anar inclús a la sala de parts o a quiròfan, el quiròfan aquell així com a més petit, no? Per anar manipulant i tal, i al final se'n van poder sortir, sí. Fa riure perquè fa riure, però, hòstia, quina putada. O sigui... Troba-t'hi, sí. I bueno, hi ha algun desodorant a nivell interior també. Sí, i el que jo vaig veure la radiografia, era un senyor de 70 i pico d'anys, això fa molts anys. Vinga! Sí. I diu, i el senyor venia perquè tenia dolor, vale, bueno, dolor, vale, i tu dius, bueno, tindrà dolor, bueno, unes hemorroides, tal. Em fa mal el cul. Sí. El triatge, me duele el culo, no? Bravo. Sí, i pues li farem una radiografia. Perquè, clar, el tacte no era res estrany, no es veia res així. Però el senyor sí que es queixava molt. Bueno, li fan la radiografia i clar, la radiografia, clar, són evidentment en blanc i negre i quan hi ha zones, hi ha coses sòlides, no? Es veuen blanques. I es veia, bueno, tot el que són els budells i a la part de baix es veia una cosa blanca amb una forma de desodorant. Però per què no ho diu ell? Escolti, miri, senyora, o senyor, qui sigui. Un senyor. Sí, i, bueno, deia que havia tingut una parella, però que ara amb la parella no estava, i que, clar, pues, el senyor estava molt sol i tal, i, bueno, pues... Hòstia, tio. Suposo que... I el vam haver d'enviar a Tarragona en aquella època perquè, clar, s'havia amb el cirurgià li havia d'apanyar l'assumpte, saps? No et preguntaré per les risses que feu vosaltres, perquè no preguntaré. Moltes, sí, la veritat és que sí. Clar que... Bueno, i ara parlant de coses així una mica ja de baixos fondos, diguem, recordo fa un parell d'anys o així, un company estaven sondant a un pacient i una sonda per a l'orina, ¿vale? Imagineu-vos, el tub és un tub molt flexible i el tub, tal com clar, molt lubricat, el posem molt a poc i una vegada l'introduïm, inflem un globus perquè no torni a sortir i li connectem una bossa. Llavors tota l'orina que es va fent, es va produint, fa cap a una bossa. Però resulta que aquella persona, no recordo si era home o dona, jo no hi era, però recordo que explicaven que tenia tanta orina en aquell moment que no va donar temps a connectar la bossa, que allò va començar a sortir com un aspersor i un dels companys va acabar, bueno, que es va anar a dutxar, se'n va anar a dutxar directament, perquè, clar, li va connectar la bossa i va dir, vaig al vestuari, ara penso. Ara vinc. Sí. Bueno, moments així apurats però divertits també me'n passen, L'Orfiti, el que està explicant la Susana és per més de 18 anys. Ja ho entendràs, ja és per més de 18 anys. Perdoneu, m'he restocat perquè, escolta'm... Bueno, a veure, va, què diuen? Pregunta, però almenys per telèfon dir si està fora de perill ho trobo vital, la Sandifer. Mira, amb això de que parlàvem... Ja, vale. Sí, bueno, clar, jo és que tampoc no... Això com és que una cosa que ho ha de fer el metge... No ho gestiones. Clar... Bueno, sí, si està fora de perill o això sí que sí, però clar, detalls de lo que té i tal no es diu normalment. Bueno, ara sí, perquè ara amb el Covid es truca a la família que estan a casa perquè els familiars no poden arribar a l'hospital i se'ls informa del diagnòstic i de l'evolució del malalt cada dia, això sí. Però si tu
Només en aquests casos, però en condicions normals no. La Sandy Fer també pregunta: Susana, d'on treu la gent aquestes idees de ficar-se coses a dins per l'estil? Estem una mica esbojarrats? No sé. Molt. Ah, sí. És que sí. I a vegades que hi ha coses que dius no pot ser el que estic veient, no? I dius, si no és que ho veig, no m'ho crec. Però, Susana, a veure, tu com t'aguantes el riure o com t'aguantes el marujeo? No, a vegades no me'l puc aguantar. No, és que a vegades... No, evidentment, és que a vegades... Clar, has de ser professional, no? Però, hosti, sí, però... hi ha vegades que se t'escapa i dius... o surts directament del box i tanques la porta i petes de riure fora, o te'n rius directament i rius amb el malalt. I el malalt et diu, una mala noche la tiene cualquiera, no? Clar, a lo millor... alguna vegada a mi m'ha passat de que estàs sondant algú i se li escapa un pet, així, tal qual. Saps? I dius... Bueno, me tornaré rosa. Bueno, pues vale, m'estalviaré en peluqueria, saps? Clar. Què has de fer? No, clar, a veure, sou gent que esteu curtits en 1000 batalles i al final més val riure que no plorar, no? Però, clar, hòstia, joder, hi ha coses, no? Suposo que la cara de vergonya que deu portar... Molta gent deu passar de tot, no? Perquè hi ha pacients de tot tipus, no? El xulito, el que té vergonya, l'educat, no? Suposo que... L'hipocondríac, sí, és que hi ha de tot. El depre, el que... Sí, hi ha de tot. Com es nota que és molt experimentat, estan parlant, l'Orfiti pregunta, es va menjar el desodorant? A veure, família Carú, no pensaven que hi hauria salseo en aquesta entrevista. Ha sortit natural, família Caricú, ha sortit de forma natural, hem parlat de tot, i tal. Hey yo, molt bones, Ari Llulo, benvingut o benvinguda, no ho sé, benvinguda al canal. Estem parlant aquí amb la Susana, que és infermera i fa 27 anys que està a urgències i abans 10 anys amb ambulàncies. Ens està explicant un munt de coses. Feu preguntes, gent. Portem una hora, Susana, no et vull entretindre gaire més, et faria moltes més. Hòstia, ja! Has vist? Ja t'ho he dit jo, dic això. Sí. Ostres! Gent, aprofiteu. M'ha passat volant. Sí, jo tinc alguna pregunta més, però vaig a llegir aquí. Pregunta, Molotov. A urgències es segrega la gent per quantitat de plàstic de... És que aquí hi ha un personatge que és un nino, que és el que es diu Pitu Hype, que ell diu que està fet de plàstic i fan una pregunta aquí que no entenc, però bueno, no té més. Aviam, que expliquin cosetes, però així la gent no les faci. Escolta'm, a veure, Susana... Pregunta. O sigui, consells per abans d'anar a urgències. Està clar que mitjons i calçotets nets. O sigui... Recomanable, sí. A no ser que siguis un treballador de l'obra que hagis caigut de dalt d'una embestida, que això evidentment ja ho entenem. Vale. No, però, hòstia, t'hi trobes, no?, amb la penya que dius, hòstia puta, avui vaig fet un... Bueno, la típica senyora molt velleta, no?, d'aquelles que la veus tota enjoiada, amb aquella olor de perfum dolç, una mica ranci inclús, que la veus de fora més allò bastant arreglada, però clar, li treus la roba per a visitar-la i allà, bueno, la roba surt caminant. I clar, dius, bueno, potser no cal que vagi tan arreglada i passis una mica de sabó, no? Sí. Perquè com som quan anem a urgències, Susana, en general? Com som la gent? Bueno, la gent, segurament que no som... Evidentment no som dins urgències igual que som a fora, evidentment. Tenim por, estem espantats, estem nerviosos. Això en condicions normals, però també pensa que hi ha molta gent que confon urgències en un servei en què és per comoditat d'horari, ¿vale? O sigui, la gent és capaç d'anar a treballar, encara que em faci una mica mal al colze, però bueno, jo vaig treballant i bueno, quan plegui ja aniré, no? I potser ja fa 2 setmanes que em fa mal. Jo entenc també que tot el sistema d'atenció primària i tal està molt col·lapsat i que potser no et donen visita i que tu tens mal i que no et criden, vale. Però estem confonent moltes vegades, urgències amb comoditat d'horari. Jo sí que demanaria que la gent, abans d'anar a urgències, estem per atendre urgències. La gent ha d'entendre què vol dir una paraula. És que és molt senzill, urgències. Tu abans d'anar a urgències i me vens perquè tens febre, primer t'has d'haver posat el termòmetre, per començar. T'has d'haver pres algun antitèrmic, el que tu puguis tolerar, ja sigui paracetamol, ja sigui ibuprofè, bueno, el que sigui.
i has de deixar passar unes hores per a que allò faci efecte. Si amb això no millores, evidentment, doncs, bueno, ja has de venir, vale. Però clar, has de fer unes quantes coses bàsiques abans de venir. Perquè és que si no, vens allà, bueno, perquè, bueno, clar, com truco allà al cap i no m'agafen, doncs vaig allà. Però no t'has pres cap medicació, no t'has pres la temperatura, si et fa mal una articulació no has fet repòs, no t'has posat gel, no t'has pres cap antiinflamatori. O sigui que fem servir una mica el sentit comú i si et fa mal una cosa, doncs primer fes repòs i pren-te algun calmant o algun antiinflamatori. O mira de curar-te, si és una cura lleu, allò, una poca cosa, netejar-ho bé amb aigua i sabó, una mica de betadine i esperar a veure què tal. No sé. Que vagis d'allò. Ja. Que deixem una mica que el cos també faci la seua, però no de seguida arribar, perquè, clar, què passa? Llavors el metge fa com una mica de medicina defensiva i vinga, te demana radiografies, te demana electros, te demana analítiques i dius, a veure, però és que si realment està justificat s'ha de fer, però si no, és el metge de capçalera el que ho ha d'estudiar tot això. Perquè si no estem sobrecarregant unes urgències que per culpa de tota aquesta gent que té coses molt banals i que la majoria es podrien resoldre a casa, estan col·lapsant un sistema d'urgències que a lo millor jo, que tinc una tensió superalta i tinc mal de cap i m'estic marejant, m'he d'esperar per tu que et fa mal la punta del dit gros. Clar. No? Jo avui volia buscar informació així genèrica sobre urgències, dades i tal, i he trobat una notícia d'un tio que es va anar a urgències a pesar-se. Es trobeu coses així que dius, la mare que et va parir? Sí. I la típica gent de Barcelona que venen aquí a segona residència, que són diabètics i que no porten, s'han deixat els bolis de la insulina, o que no tenen el material, dius, a veure, tu quan surts de vacances, que agafis el pijama i el raspall de dents? Doncs si ets diabètic has d'agafar el kit de la insulina, és que és bàsic. Ja, clar. Sí. Vull dir, coses de sentit comú que no, és el menys comú dels sentits, diguem. Anem acabant. Molotov, no t'autobenegis, home, tio, que aquí tira, tu fes el burro el que vulguis. Elia Saleix, una pregunta, si portes bràquets, es poden fer servir el bisturí elèctric? És perquè em vaig quedar impactada perquè em van dir que no podia portar pírcings posats, però en canvi no em van preguntar pels bràquets. Pues la veritat no ho sé, lo dels pírcings sí que és cert que no, perquè clar, el bisturí elèctric sempre et posen quan el fan servir et posen una placa, perquè, el sistema, que si hi ha alguna escape o alguna cosa, fer de toma de terra, diguem. Amb el tema dels bràquets, la veritat que no ho sé, però clar, si és metàl·lic, no? Ja. En teoria tampoc no s'hauria de poder. Gent, anem acabant, faria 1000 preguntes més. Pregunta, t'imagines la teva vida sense ser infermera? No. No. Què és el pitjor de ser infermera? El pitjor? El pitjor, que toques amb la misèria humana, que toques amb la part més fosca de la gent, sempre. I que si no estàs ben convençut de lo que fas i tens un caràcter així, que ets capaç d'aguantar torns de nit, de dia, treballar festius, estar lluny dels teus, sabent que dones el millor de tu i que moltes coses són així desagradables o que poden no sortir bé, costa molt. I has d'estar molt convençut de lo que fas. I jo, de moment, ho estic. I el millor? Cuidar de la gent. Sí. Cuidar de la gent, és de la gent que realment ho necessita, no de la que et pren el pèl i que vol abusar del servei. Hòstia. Jo volia tancar aquí, però el xat fa preguntes. Susana, la Sandifer pregunta, ser infermera quasi sempre és vocacional? Quasi tothom ho fa per vocació? Tens companyes que hagin escollit ser-ho per altres motius? Sou, horaris, altres? Per mi és vocacional 100%. Te trobaràs gent que ho fa perquè no és vocacional, però ja se'ls hi nota. Són aquests que, afortunadament, dins de ser infermera, pots treballar pots fer gestió, que llavors no tractes amb el malalt directament, pots fer investigació, pots fer de medicina d'empresa, que tampoc no tens tant contacte amb els pacients. Vull dir que dins de la professió infermera tens molts àmbits on te pots ubicar si no t'agrada massa el contacte amb la gent.
però si treballes d'enfermera fent tècniques, atenent a gent malalta o gent a quiròfan o tal, jo per mi ha de ser vocacional. Ja tanquem, gent. Dues preguntes xungues. Què li diries al conseller de Sanitat si estigués mirant aquest directe? Mulla't el que vulguis, Susana. Uau! Si vols no... T'he ficat en un fregau, però Susana... Però és que necessitem una altra hora, llavors. El conseller de Sanitat... Un titular. Que visiti algun... que vingui de guàrdia 24 hores. I que ho vegi des de dintre. I després que opini i que faci. Joder, ho has dit tot amb res. I ara tinc una pregunta. Clar, és que des dels despatxos es veuen les coses d'un color, però quan es venes des de l'altra banda... Bueno, és com tot, Vull dir, una discussió, si parles de la part A, te dirà una cosa, si parles de la part B, d'una altra. Sempre has de saber la part A i B. Jo he de fer la pregunta que faig en tots els directes, però em vull esperar després d'això, no m'atreveixo a fer-la tot seguit. Gent, fiqueu un +1 al xat a qui li agradaria trobar-se la Susana quan va d'urgències. Susana, transmets una confiança i un bon rotllo, jo perquè et conec i som amics i t'he trobat a urgències un dia i m'has ajudat. És el problema que tenen, no?, que teniu les infermeres, que com que tothom sap que treballes d'això, moltes vegades ens veniu a ajudar inclús quan no esteu treballant, jo què sé, jo em vaig torçar el peu, vas vindre aquí a emmenar-m'ho bé... Després, sí, és veritat. Això et passa moltes vegades, no?, de que tal, la gent està contestant. Que gran, Susana, moltes gràcies per cuidar-nos i per haver vingut a que coneguem una mica més, diu la Magnina. Alet Cavaller diu més 1.000, la Magnina més 100.000, Pitu Hype, m'introduiria alguna cosa al cos perquè m'atengués la Susana. El Pitu Hype és un nino. No cal. Hòstia, Susana, potser és l'únic que et falta per fer, atendre un nino, no? Un nino de plàstic. Bueno, a lo millor ve algú, jo que sé, amb una nina hinchable, jo que sé. És que aquí... Espera't, no? Aquí, mira, vivint on estem vivint, és que la gent... Clar, jo conec gent que ha treballat a altres llocs, no? I diuen que les coses que puguen arribar a passar aquí... No? Per què? No. Som a l'oeste, aquí a l'oeste, no? Una mica al Baix Penedès. Bueno, mira, jo què sé, quan estava en l'ambulància, sé que ens explicaven que havia hagut una persecució a l'autopista, un cotxe que es va escapar, no sé si d'un robatori o tal, els portaven perseguint per tota l'autopista, però des de València. Saps on se van anar a espinyar? Al peatge de Vendrell. Ja. En sèrio? Sí. Dius, a veure, Catalunya és molt gran. Aquí hi ha com un triangle de les Bermudes, que és que, bueno, no saps per què, tot acaba petant aquí. Aquí ha de vindre un pitonisso o pitonissa amb ganes de treballar, amb incienso o pinyol i que vagi cremant pels espinyes. En sèrio? Sí. Perquè sí, mira, la gent et va dir... Tindria feina, Tindria feina. Jo crec que un dia la vaig trobar, l'Orfiti. Moltes gràcies per explicar-nos la teva experiència, Susana. La família Caricut et diu, el Lunzor, per això hi ha tants peatges a Catalunya per aturar els que van en contradirecció. Escolta'm, Susana, última pregunta, la més important de totes, pensa-te-la bé. Vinga. Susana, ets de dolç o de salat? Depèn del moment. Pensa-te-la bé, Susana, pensa-te-la bé. Un o l'altre. Hòstia, en general així... Potser més de salat, No! No pot ser perfecte, Susana, no podia ser perfecte, tia. Sí, però saps per què? Per què? Per què? Perquè soc de tensió baixa i suposo que el meu cos el que em demana més és menjar salat per compensar. Però això no vol dir que un bon dolç no m'alegri la vida. Ara. Vale? Gràcies. Jo dic que a mi em mola tant les pizzas, les patates fregides com els dolços, però aquí fem campanya i fem molta tonteria amb això del dolç. La veritat és que és molt divertit perquè hem fet aquesta... Jo volia fer 1 hora, però hem estat 1 hora i mitja. No, 1 hora i quart. En sèrio? 1 hora i quart, Susana. 1 hora i quart. O sigui... Jo no em pensava xerrar tant, Bueno. Has xerrat i, hòstia, ha estat superinteressant. Diuen per aquí, molt àgil, Susana. És que la Susana té taules, La Susana té taules. Què va? Bueno, deu ser tants anys d'estar aguantant a la gent que al final, bueno, n'aprens. Mira, la família Caricú em diu, hauries de convidar la Susana al Rizzo Tasta. Susana? A què? El Rizzo Tasta és aquesta història que vas de provar. Sí. Susana, avui, Rizzo Tasta, ho tens per aquí, tu? Ojo! Sorpresa! Avui, com que la Susana... Ho tinc!
Gran, família Caricú, vas llegir-la-ment, tio. La Susana, o sigui... Ho tinc! Surto per la finestra i veig casa seva, o sigui, està aquí al davant, diu, la Sandy Fair, ho tastareu els dos? Jo sí, no vull ficar en el compromís de la Susana, que ho provi en directe. No et vull ficar en el compromís. Ja tinc el cafè a punt. Us ho prometo que ara em faré un cafè a la salut del Rizzo i amb el regal aquest. Vamos, que sí. Susana, disfrutarem un munt. Rizzo Taste és aquesta secció que provo un dolç, cada setmana és diferent, però jo ja tinc sponsor, puc vacilar que tinc un sponsor. Forn Calfonso de Llorenç, el millor forn del món. Boníssim. No és perquè la meva companya sigui seu, sinó que és el millor forn del fons, el millor forn del món. Em fico nerviós. Ho puc assegurar, em dono fe. I avui provarem, gent, mireu, amb aquesta caixeta tan maca que m'han ficat, provarem ensaïmada de cabell d'àngel, boníssima, un tros petit, són petits perquè vaig dir que a mi no em convé gaire i després dic, hòstia, pobra Susana dirà, quin trosset de merda m'han donat. Mira, jo també. Ojo, no sé si es veu aquí. Ojo, No sé ensaïmada de cabell d'àngel i el millor de tot, Susana, saps què és? Que està fet artesanal i amb molt de carinyo, però Hombre, i tant. no hi ha patiment animal, que és vegà. I A mi tant. això em mola. Fantàstic. Escolta'm, gent, deixeu-me despedir la Susana i ho provo. Susana, ha estat guai. O sigui, has Sense estat... que no et cura. Sí? Bueno, jo és que no et vull entretindre més, però, hòstia, jo sabia que, coneixent-te i havent parlat moltes vegades això, sabia que molaria, jo crec que a la gent li ha agradat, ha estat fent moltes preguntes i m'ha semblat molt interessant conèixer la teva part més professional, Susana. Ha estat divertit. Moltes gràcies a tots per les preguntes i, bueno, espero no veure's pel meu servei, Vull dir, espero veure-us per aquí pels camins i anant a buscar el pa a Calfonso, vull dir que ens veiem per aquí. Molta salut a tots. Gràcies, Susana, cuida't, ens veiem. Vinga, adeu. Adeu.